Què passa, Camp Nouers? Molt benvinguts al canal. Una setmana més aquí complint, fent el vídeo. Avui la qualitat serà pitjor, és el que toca, està plovent. Demà és el meu aniversari, això ho estareu veient el dia del meu aniversari, d'acord? Per la tarda, però no podia fallar el vídeo setmanal. Així que divendres plou, sortim igual. Aquí estem al carrer. Moltes gràcies a tots pels missatges de la setmana passada. Una llàstima que em bloquegessin el vídeo a mig cap de setmana, però bueno, vam tornar a pujar un altre, i avui també el tindreu. Gràcies pels missatges de suport i sempre estarem aquí, d'acord, aportant tot el que puguem, tota la informació, tot us ho portarem perquè ho pugueu veure. Avui, vídeo amb menys qualitat, però bueno, espero que el gaudiu molt. També el vídeo des del balcó és espectacular, quasi mai es veu les coses des del balcó quan plou. Així que quedeu-vos, doneu-li el like, merci pel vostre comentari. Recordeu que avui és el meu aniversari, un like no costa, i avui també he penjat un altre vídeo espectacular de l'anella VIP i de totes... Bueno, mireu-lo, és espectacular. Vinga, som-hi, al balcó. I aquí estem, des del balcó, a punt de repassar totes les novetats que tenim a l'obra. Avui un dia un pèl plujós, tot i així. Tema estructural, tema pàrquing, tal com esteu veient. N'hi ha bastants avenços, bastantes novetats a comentar, i ara començarem. Començarem per la dreta del tot, ja que estem en aquesta cantonadeta de maternitat, amb travessera de les Corts. Primer agafem una mica de perspectiva. Mireu ja la quantitat de material que ens hem menjat. Portàvem molt i molt de temps dient, ostres, ja queda menys, perquè comencin, perquè ja que tota aquesta zona ja estava enllestida, doncs, bueno, ja han començat. Mireu com han anat repassant el mur de contenció. I aquí veieu, aquesta màquina, bueno, es dedica a picar la pedra. Aquesta feia molt de temps ja que no la vèiem. Tenim aquí el vigilante pelícano a sobre el mur. Feia molt temps que no la vèiem. És de l'època de quan feien l'enderroc de tota l'estructura, que anaven llançant tota la tercera graderia. Estava ple d'aquestes, picant les pedres per poder-les transportar a la zona on està el mini-estadi, d'acord? Convertint aquella zona en una pedrera. Doncs, bueno, aquí la tenim, rebuscant pedres, picant altre cop. Ja dic, feia any i mig que no veiem aquesta màquina, aquestes imatges per aquí. I la veritat és que te n'adones de la diferència de com hem avançat i quanta pedra encara queda per picar. Sí que és veritat que aquesta cantonadeta, veiem que encara no l'han enllestit, sembla, però... Bueno, suposem que no fa falta. Igual que aquí queda el foradet. Però bueno, segurament l'armadura hi és dins, perquè aquests ferros que puja i baixa eren els ferros, però és raro que no hagin formigonat aquesta zona. Bueno, potser per això encara no han tret la terra del voltant, però en principi això hauria d'anar formigonat. Si sabeu alguna cosa, com sempre, comentaris i aprenem tots junts. Llavors aquí teniu aquesta màquina que estan traient tot el material d'aquesta part lateral. Juntant al carrer Maternitat veiem com han anat repassant tot el mur de contenció. Com tenen sobre la valla, allà. Mare meva, tot tipus de coses. I mira, encara ho tenen aquí habilitat per poder entrar vehicles. Però sí que ja veiem com, a poc, tota aquesta zona, sobretot el mur, el van enllestint. I també com aniran retirant tot el material per aquesta part, allà, aquella màquina d'allà. No sabem si és una... No sé si fa exactament la mateixa tasca, perquè també veiem diferents pedres picades, però sembla que sigui el braç de darrere d'aquest vehicle d'aquí, amb la pala excavadora per la zona del davant. Bueno, aquí ho tenim. A poc suposo que aniran tirant. També estan retirant tots els mòduls que estaven sobre l'estructura, com els estan retirant ara mateix. Mira, aquí té la grua aquesta. Crec que està agafant el mòdul, l'està aixecant, perfecte, perquè llavors quan després passem a donar la volta, a veure si no ens plou, a veure si es comporta el dia, doncs podrem mirar per aquell foradet sense tenir els horribles mòduls just a la part frontal. Fem una repassadeta per la zona del pàrquing, mireu quina quantitat de bigues. Per aquella zona allà ja vam veure que estaven muntant algunes encavallades,
alguns escaires per anar muntant. Aquí veieu, i també tenim aquesta part que semblava que ja estaven a punt de formigonar-la. Doncs no, suposo que ja hauran acabat de col·locar bé els panells d'encofrat, però encara no han vingut a formigonar per aquesta zona, ja que abans sempre vèiem, si no, treballadors donant-li canya a la part dels panells d'encofrat, i ara, doncs, ja no hi són, i estan tots aquí. A la part... Mira, de fet, també estan utilitzant tota aquesta esplanada per anar fent les armadures, tal com veiem, com estan donant-li canya a fer 4 armadures més que probablement hagin de col·locar aquí al cantó. Aquí l'està azotando bien, algú s'ha portat malament. No, això ho fan per, bueno, doncs, que s'estovin una mica els alambres. No recordo com es deia, tenia un nom tècnic també, si algú pot posar als comentaris, però sí, algo així per estovar-los i poder-los manipular després bastant millor per fer els nusos de l'estructura. O estar cagant el tió, una de dos. I aquí tenim més material per anar fent totes aquestes armadures que queden i, com comentàvem, estan realitzant aquí amb els panells d'encofrat una encofrada espectacular. Suposo que estan col·locant tot això per la part frontal, perquè a la part frontal ha d'haver-hi encara una armadura bastant gran col·locada a mode de paret, i suposo que per l'altra banda encara han de col·locar també altres panells encofrat per fer aquesta separació. Una separació estranya, com dèiem, perquè dona cap a aquesta zona d'aquí, no cap a la d'allà, llavors encara suposo que queda per allargar aquesta zona de sostre. Potser primer fan el mur i després allarguen per la part superior. Però ni Déu-n'hi-do la complexitat que té tota aquesta part d'aquí, tot aquest foradet que encara queda. Mira, de fet, veiem aquí encara com estan perfilant 4 planxes més i com les van transportant i com han d'anar omplint per aquesta zona d'aquí. L'encaix aquest és espectacularment complex i per això estan dedicant més temps i més dies a enllestir-lo. Sí que és veritat que també aquesta zona d'aquí li van donar canya l'altre dia, avui potser per la pluja, potser per les previsions de pluja, no ho sé ben bé, però sí que és veritat que ara que m'hi estic fixant, pràcticament no veiem cap bomba de formigó. Cap bomba de formigó al voltant de l'estructura, no n'hi ha cap que estigui... Ah, no, espera, m'he equivocat, crec que n'hi ha una. Te pillé. Igual, mira, justament serà la bomba de formigó que està atacant a uns dels... Ho veurem després quan anem a la volta. Un dels pilars intermitjos, d'acord? De la planta de 0,5 a la primera anella VIP. De fet, des d'aquí, des del punt de vista del balcó, el podem veure just aquí. Veieu com hi ha aquest groc allà darrere? Allò és una valla. Crec que és una valla. Però, després ho veurem, d'acord? Estan col·locats els panells d'encofrat als pilars intermitjos i amb aquella bomba de formigó estan atacant a la zona intermitja. Llavors deuen estar formigonant un d'aquests pilars que tenen per al lateral. Llavors, després, veiem com també han construït aquestes bastides. No sabem ben bé per què, probablement sigui per accedir a les zones, a la zona aquesta de 0,5, perquè aquí tenim muntat, per exemple, també unes escales d'accés, però en alguns llocs deu estar tallat i per això tenen construïdes encara més bastides. Després, a l'interior, la zona de les escales, veiem com ja pràcticament estan acabades, continuen fent aquest perfil de color vermell que seran les portes d'accés, encara queda feina per fer, veiem com no està resultant ser una prioritat. També veiem que han fet molts nusos d'aquests entre els pilars i l'estructura, d'acord? Per formigonar just aquests punts. Mireu també la complexitat que té d'unió d'aquestes estructures. La veritat és que a mesura que vagi avançant això serà més complex també. Ara veiem que s'aixeca molt ràpid, és molt
àgil de formigonar els pilars quan estan a peu de terra, però quan haguem de començar a formigonar aquests pilars d'aquí, la cosa serà diferent. Més que formigonar, tot el tema de col·locar els panells encofrat en aquesta part de l'estructura serà molt divertit de veure. Després, comentant també ja encara part de l'estructura, veiem com hem vist un increment dels panells de formigó, aquests panells que van col·locant a la primera anella VIP, i aquests també són nous d'aquesta setmana, i aquí li han donat una canya de bojos. Això s'ha vist incrementat considerablement. Mireu, fins i tot, pràcticament fins la meitat. Poc li ha quedat, queda encara 2 o 3 per arribar a la meitat del gol sud. De fet, aquí encara tenim algunes no del tot ben col·locades, per dir-ho d'alguna manera. Veiem que han dipositat una, l'han deixat en repost sobre unes altres. Però tema estructural, sobretot el primer anella VIP, per aquí han posat més xarxes de protecció. Clar, veiem com va avançant el tema de les xarxes i per on van col·locant les xarxes, després al darrere hi ve la col·locació d'aquests panells de formigó. Anem a fotre una repasseta per allà, veiem com els treballadors marxen, ara són les 5 de la tarda. Mireu quina quantitat de treballadors ja fan fila de cap de setmana. Tota aquesta zona d'aquí encara la veiem plena de material. Després també quan passem a donar la volta li donarem un cop d'ull, o no, ens posarem en aquella cantoneta allà, com sempre, a veure les vistes si no ens ha plogut i no s'ha fet fosc, però bueno, jo crec que no. Llavors, a part de tot això, l'interior no ho podem veure, espero que gaudíssiu moltíssim de les imatges de l'interior. De l'anterior vídeo diria que el primer que vaig pujar ja me l'han acceptat, però bueno, tela d'anunciar tot el vídeo i llançar-lo a terra, però bueno, cap problema. Ja està tornat a penjar, tenim les imatges si no a Instagram i les podem trobar. Veiem com tenim gran quantitat també de seients col·locada, pràcticament fins on es poden col·locar. La part superior, que ara en la tapa aquesta viga, tota aquella zona d'allà veiem que encara no s'ha fet el tractament impermeable. Tota la part que comença a ser localitats del Gol Sud, veiem també aquest color taronja just aquí, i això ens indica que en aquella zona encara hi han de realitzar tractaments impermeables, encara hi ha una canya, però sí que la col·locació de l'estructura clarament ha avançat una barbaritat. En cosa de 2 setmanes, veiem com han posat el perfil aquell metàl·lic a la zona inferior. Han posat el perfil metàl·lic a la zona inferior, han posat els topalls i a partir d'allà han començat a construir tota l'estructura, un munt de materials. Com comentàvem, aquella zona serà la de retransmissió, on hi haurà tots els periodistes, suposo, o tots els treballadors per mitjans convencionals retransmetent el partit. Anem a continuar repassant part de la grada i així ho enllestim també. Mirem com per aquest entremig encara queda feina per fer amb el tractament impermeable, encara no està tot fet, i per on ja està fet fins i tot ja han anat a llançar els suports dels seients per anar a col·locar-los el més ràpid possible. Està creixent. En principi, el Barça diria que l'objectiu és jugar al Barça-Madrid a l'estadi. És bastant dubtós. Però, com a culer, encantat de que ens callin la boca, a veure si és veritat i amb garanties es pot jugar, que no es podrà. Però, aquí estem, mirem allà una quantitat de treballadors encara mirant-s'ho des de les grades. I com dèiem, està creixent el número de grades a col·locar. Per exemple, aquí veiem la dreta del tot del Gol Nord, la del mig i la de l'esquerra. La de l'esquerra, que sempre ja havia estat retallada, tota aquella zona ha costat moltíssim d'acabar de perfilar. Els que heu seguit els vídeos des d'un inici sabíeu que tota aquella part de l'estadi sempre dèiem, sembla que van avançant. També quan no hi havia tota l'estructura metàl·lica veiem com anava també col·locant, sobretot tota aquella cantonadeta, d'acord? Que ara la veiem tan mona, amb el tractament superficial posat fins i tot a una part de la cantonada, i veiem com encara queda una barbaritat per enllestir. Sí que és veritat que s'han fotut les piles, han començat a col·locar les localitats de la part inferior,
Aquí també veiem com a la part de tribuna per on es poden col·locar, col·loquen les localitats i ja ho deixen enllestit. Ja li fotran després un mangalasso per netejar-ho tot. I després anem a xerrar de l'estructura abans de marxar, donar la volta i acostar-nos-hi de prop per revisar tots els punts que encara queden. Mira, ja hi ha un tio a la porta. El observador. Bueno, estructuralment, Gol Nord ja està tot folrat d'encavallades. No ho veiem des d'aquí, però si us hi fixeu, per allà tenim dues plataformes elevadores col·locant bigues, juntant l'estructura, i ara anirem girant lentament perquè veieu com ja tenim totes les encavallades col·locades per la zona exterior. Mira, aquí tenim una altra plataforma elevadora, probablement atacant. Aquesta és una de les que tenim també la biga intermitja i superior col·locada. Com van repassant que tot estigui correcte, i aquí ja tornem a arribar a la zona on comença a estar protegida per reixes, indicatiu de que ja queda menys perquè comencin a folrar tota aquesta zona amb els panells de formigó. També volem veure com comença a augmentar el gruix d'aquestes grades postisses, que són les que formaran part de la primera anella VIP. Aquí les tenim. Aquestes d'aquí, d'acord? Tenim ganes de veure com comencem a omplir també tota la zona de Gol Nord d'aquestes grades postisses. Aquí a Gol Sud ens consta que està just davant d'aquesta estructura que ja està finalitzada, que ja porta molt i molt de temps finalitzada. Doncs aquí estarà. També hem vist un increment dels escaires col·locats al voltant de l'estructura, sobretot també per la part de Gol Nord. I anem veient com va creixent la densitat, anem veient com va creixent l'estructura. Una pena no veure la part de tribuna des de la zona del balcó, però encara veiem com queda feina de rehabilitació i com queda per fer tot el tractament impermeable i, òbviament, tots els seients que hagin de ser VIP, jo crec que no els veurem fins a 2 setmanes abans de començar a jugar. Igual que, per exemple, les dues localitats abans d'arribar al panell lluminós de la segona graderia que veiem aquí, si us hi fixeu, no han fotut ni el tractament impermeable encara a les zones de baix. També està bé, o sigui, si han d'anar passant, han d'anar movent material, han d'anar acabant de fixar tots els panells encara lluminosos, encara queda bastanta feina per fer, no val la pena en absolut que li facin el tractament, bueno, que facin el tractament impermeable i que col·loquin les localitats. No hi ha pressa, ja ho anirem col·locant. I res més, a part d'això, comentar-vos, doncs mira, la pluja que ha hagut, mireu com ho tenim tot, ple d'aigua. A les zones inferiors espero que algunes bombes han de tenir, perquè ahir a la nit va ploure de valent i si comencem a mirar cap aquí dins, mira, de fet, veiem tot aquest tub, veiem el tub negre aquest que probablement sigui en part també per anar traient aigua de l'interior, o bueno, d'alguna manera ho han de fer perquè si no et queda una bona piscineta interior. Doncs res, Camp-Nouers, ara sí, no? Anem cap al carrer, a veure si no ens plou i a veure si el temps ens respecta. Som-hi! Bueno, anem aquí baix, a veure si no ens cau un bon xubasco. Anem a donar la volta per aquí i veurem, encara que sí que sembla que estigui pirant una mica lleig, està veient una mica de gotes d'aigua, però bueno, això. Veieu el segon pis, just que comentàvem ara des del balcó. I a veure després, quan donem la volta per la zona, mira, de fet, sí que tenia raó, veieu com el pilar de l'interior, aquí el teniu, amb aquestes planxes d'encofrat, mireu com té les fustes per fer pressió en tota la part del pilar. Doncs aquí el tenen, ara anirem donant la volta, ens està plovent cada cop més, però bueno, això es filma avui, així que va, som-hi a mullar-nos! I de fet ja arribant a la zona de les escales, aquí les teniu, mireu com estan treballant amb les plataformes elevadores, també justament en aquests nusos, aquests punts d'unió de l'estructura, que també ja comentàvem la setmana passada, com pràcticament
en tenim més i més complets, i de fet mireu aquest panell que hi ha just a la part de sota de l'estructura, com s'intentava escapar el formigó. Un formigó bastant més... Bueno, el que estan utilitzant per fer els pilars, òbviament és un formigó que no és el mateix que utilitzen per fer els terres. És un formigó, bueno, més líquid, per anar encaixant per tots els forats. Continuem avançant. Mira, des d'aquí, per exemple, també podem anar veient com van fent les instal·lacions interiors, com van col·locant tot el necessari, que bé, cada cop plou més. I aquest és el foradet, just la zona on vèiem l'altre dia. Allà teníem el col·lega del tubo, que se li complicava una mica la vida. I mireu com està canviant això, com van treballant també per tot el terreny. Bueno, i a poc anirem avançant. I bueno, han d'anar retirant tota aquesta zona d'aquí. Bueno, anem a amagar-nos, que ara sí que està plovent. Corre, corre! Bueno, tenim el genoll millor del que està fent efecte, la rehabilitació. I bueno, ja hem arribat a la cantonadeta, ha afluixat un pèl, hem esperat una estona i veiem quants treballadors ja van desfilant cap a casa, alguns descansant, i també just aquí a la zona, ja arribant més a veure l'estadi, mirem quants panells tenim emmagatzemats per anar fent els encofrats dels pilars que tenim a la 0,5 amb l'anella VIP. Tot aquest material i totes les capses de localitats a l'espera de ser transportades a l'interior del camp i anar-les col·locant a poc cada una al seu lloc. Aquí podem veure que encara falten unes quantes encavallades, tota aquesta part de l'estructura és la que està més coixa. Ja sempre hem comentat que encara els hi queda donar-li una mica de canya. Sí que és veritat, veiem, o sigui, aquí encara queda molta estructura. Sí que és cert per això que els encofrats i els formigonats que van creixent en aquesta explanada per fer aquests petits diamants al voltant de l'estructura de l'estadi, que seran doncs, punts d'accessos a l'interior, punts de sortides del pàrquing i bueno, també punts probablement per fer respirar l'estructura. Llavors, a part d'això, a part d'anar veient com va creixent l'estructura, ara sí som-hi cap a dins del mirador, que allà sí que no plou. I aquí estem ja a l'interior. Veiem la part de l'estadi on estan col·locant tota aquesta terra, tota la zona on haurà de créixer la gespa en els següents dies. La veritat és que en principi diuen que en 2 setmanes ja l'hem de començar a plantar, però bueno, això està per veure, Veiem també la cantonadeta on encara hi queda feina i també com van col·locant ja tota la part de les càmeres de retransmissió a la part superior de la segona graderia. Mireu també tota la part dels seients que han col·locat també per la grada sud ja, de la part de la primera graderia de Gol Sud. Han col·locat bastants seients, només queda per fer la grada d'animació, que és just la part de davant, que estarà totalment separada de les altres localitats, i mireu també tota aquesta zona, aquesta grada abatible que encara queda per fer. Com veieu, encara pràcticament estan treballant quan a tota la resta de l'estructura ja estan col·locant el tractament impermeable, com tota la zona mitja ara d'aquesta zona. Encara queden també per col·locar algunes altres peces a les zones de la graderia VIP i mare meva. Mira quins gotarros, Podria netejar una mica la càmera. Som-hi a la part exterior. Veiem com estan treballant. Algunes bombes al voltant, avui no estem veient gaires, degut a que està plovent, però mira, aquí tenim els nostres treballadors que l'altre dia veiem fent crossfit amb les estructures i al final veiem una de les bombes que està atacant, probablement està formigonant la part superior d'aquell pilar, un dels nusos que es junta just amb l'estructura de la part inferior de la primera graderia VIP. D'acord? Aquí teniu com estan treballant, com tenen col·locat els panells d'encofrat i com van... La manguera ja la tenim, es veu molt poquet, però sí que la veiem com van formigonant aquest nus, ja que és això, al voltant de l'estadi poc estan formigonant avui, perquè està plovent. Estan fotent canya també a la zona de la primera graderia, també ja tenim ganes de veure com formigonen tota aquesta part, diria que aquesta encara no la tenen formigonada,
per aquesta zona del Gol Nord, bueno, una mica més endarrerits. I mireu, aquest aguantant... Bueno, tu, cadascú fa la seva feina i aquest probablement estigui esperant el moment oportú per portar una d'aquestes barres que, bueno, encara no sabem per què serveix. A veure si el veiem moure's mentre anem fent el seguiment de, per exemple, mireu, semblen els Porexpans aquests, el poliestirè extruït que està allà dintre col·locat, que estàvem comentant en altres vídeos, i mireu també quina estampa més maca, com estan treballant a tots els nivells, com hi ha obrers per tot arreu. Ja avui s'ha fet una mica tard el vídeo, ja feia temps també que no fèiem vídeo fent-se un pèl de nit, i llavors veiem com es va il·luminant també absolutament totes les parts on estan treballant de l'interior. Mireu aquí com també tenen aquest accés, els accessos que haurem de baixar cap aquí baix. Sembla que estaven formigonant bastant més l'estructura i ara estan retirant els panells d'encofrat per aquesta zona central. Aquí tenim uns quants treballadors més i de fet a la dreta, veieu? Ah, mira, ja tenim el nostre col·lega, ja sabem on va. Ja sabem que estan portant les peces cap aquí una a una, clar que sí. I bueno, aquí sembla que estiguin col·locant, ajustant els panells d'encofrat per tornar a fer també aquesta separació i tota aquesta zona, tota aquesta esplanada que ja hi han passat el tractament impermeable superficial. I mireu aquell forat, aquest foradot que veiem, que probablement sigui l'accés a la tenda, a la botiga blaugrana, d'acord? Probablement sigui l'accés, i tota la zona aquesta de baix que ja han fet el tractament impermeable probablement sigui també la botiga. Llavors, a part de mireu un pèl més, mireu els forats, mireu la diferència, mireu l'estructura, és espectacular. Mira la de panells d'encofrat que també tenen allà per anar fent les separacions, encara queda molta feina en aquest triangle per fer. I som-hi cap a la muntanyeta, a veure si no ens plou. Bueno, ara sí que estem un pèl més a cobert, com a mínim de la pluja. I sí que podem veure tota aquesta zona d'aquí, on veiem com han anat fent créixer les estructures, on tenim tota aquesta paret ja desencofrada. D'acord? Veiem com tenim tota l'armadura per aquesta zona. Però ja la tenim bastant avançat. Mireu les muntanyes del Porexpan loco aquest. Mare meva, tinc la pantalla tan mullada que no em deixa fer zoom ja. Aquí, bueno, quasi. Bueno, tenim aquest Porexpan per aquesta zona d'aquí. I és això, a part d'aquesta estructura, bueno, avui tindrem uns quants problemes tècnics pel tema de l'aigua, però va, som-hi amb aquesta estructura. Mirem com tenim les plataformes elevadores treballant en tota la part de la primera anella VIP, i ja comencem a veure també per aquí, per la zona del Gol Nord, com hi ha aquests nusos que feien durant les setmanes anteriors. Ja els tenim totalment desencofrats alguns. La veritat és que fa molt de goig, fins i tot aquesta part elevada de la 0,5 amb els panells de formigó preformat col·locats, i diria que aquesta zona d'aquí ja la tenim també formigonada. La veritat és que van avançant moltíssim. Aquí tenim una altra d'escales que encara no li han col·locat les reixes per col·locar el tractament superficial, però bueno, poquet els hi queda. I mireu, mireu el que està plovent. No es veu prou, però ara no em va el zoom. Ja se m'ha fotut el mòbil un altre cop. A veure si des d'aquí tenim menys problemes tècnics. També no surto amb el paraigües a donar aquesta volta, perquè si no, no tindria cap sentit. No pots aguantar el mòbil i fer zoom a la vegada. Veiem aquí els dos pilars que encara veiem l'armadura col·locada, però que no han col·locat els panells. Però bueno, deu ser dels pocs que queden encara per aquí. No crido gaire perquè està ple d'obrers que no paren de dir-me coses. Espero que amb la reducció de soroll no se senti gaire. Però sí, mireu-n'hi-do, mireu l'interior. Just en aquest punt, quina quantitat de sacs de material on han anat traient aquests dies, o bueno, picant parets antigues, traient material que no servia, o potser és per col·locar-ne de nou. No sabem, el que sí que sabem és això, que l'obra està molt viva, hi ha molt i molt moviment, més quantacostes, i fins i tot si veu quan hi ha pluja, no us imagineu com està
quan tot això està sec. Bé, tornem a parar un altre moment per aquí perquè podem veure clarament la diferència entre un punt que ja han realitzat el tractament impermeable, aquesta pintura ignífuga i més cosetes, justament la veiem col·locada en aquesta estructura d'ascensors i d'escales i, bueno, la del cantó encara no li han col·locat. Veiem totes aquestes reixes blaves que han col·locat al voltant i just tota aquesta execució l'hauran de replicar en totes les estructures que tenim d'ascensors i d'escales d'evacuació. També tenim com tenen preparades ja des de fa temps aquestes vigues per dipositar tots els culets dels culers de la tercera graderia que encara queden per col·locar, que just encaixen pam! Allà, d'acord? A la part aquella dels pilars de la zona exterior. Ja veiem com el diàmetre pràcticament és el mateix. El tamany dels pilars és espectacular. Espectacular. Ganes de veure-ho ja tot formigonat, tota l'estructura enllestida. I bueno, sembla que està parant una mica, però hem d'acostar-nos. Era broma. No ens hi acostarem. Està molt liat el tema. Llavors ens quedarem aquí sota, veiem com estan transportant una d'aquestes bigues costella cap a l'interior per dipositar-la i mireu ja quant de material tenim col·locat per aquesta zona. Disculpeu el vídeo d'avui, tindrem menys qualitat, està plovent i faig el que puc perquè demà és el meu aniversari i no tindré temps de gravar, però bueno, demà tindreu de regal 2 vídeos. 2 vídeos. Dic demà per dir demà, perquè això ho estareu veient dissabte a la tarda, més probablement. Bueno, aquí tenim el bigot, com l'estan transportant a l'interior. Anem a veure si des d'aquella punta podem fer alguna gravació, perquè ja fa temps que no la podem fer còmodament. Bueno, doncs aquí estem. Quant de temps feia que no veiem just aquest tram tan bé. Sempre teníem pel mig aquells containers tan lletjos que ens van posar que no servien absolutament per res, que estaven emmagatzemant just en aquesta zona, però ja veurem que els han retirat i ara que ha afluixat un pèl hem estat esperant sota una palmera. Mireu com han avançat, com estan a punt d'arribar també amb aquest pis definitiu fins a la part del carrer de Maternitat. Mireu també allà a lluny aquelles bigues blanques pintades de l'estructura dels ascensors que també comentàvem. Bueno, ara començarem a donar la volta, a veure si... Bueno, començarem a fer el travelling cap a la part del Gol Sud, a veure si ens respecta la pluja. Però mireu quina preciositat d'estructura ja van construint fins aquí, com ja tenen col·locat fins i tot les fustes delimitant la zona per on han de formigonar. Doncs va, som-hi, anem tirant cap al Gol Sud abans que ens plogui i passarem ràpid per allà. Arribats a aquest punt, abans d'acostar-nos-hi per veure tot el que tenim cap al Gol Nord, sí que podem veure des d'aquesta part l'estructura just que comentàvem, que ja té formigonada tota la part de la primera anella VIP. Mireu l'interior, com tenen col·locat aquests panells d'encofrat, d'acord, a totes les bigues que formen part de l'estructura, tant les internes, les exteriors, com les interiors. I de fet aquí tenim la bomba de formigó que no sabem si ja l'estan recollint, l'estan netejant perquè ja han formigonat tota aquesta zona. És probable que a la resta d'obra no estiguin formigonant més punts que ja considerem que estan preparats perquè està plovent. Som-hi amb el travelling. Comencem el travelling, parem una miqueta per aquesta part. Mireu quin goig, com va creixent tota la part de l'estructura, per on caminarem i accedirem a l'estadi. Fins i tot podem veure la zona del pàrquing. És espectacular, també totes les escales que han anat fent per la part central, a l'interior. Va fent goig com va agafant forma tot l'estadi. I també, òbviament, hi ha llums per sota, feines que estan realitzant per posar al dia l'adequació també del pàrquing. Òbviament, han de col·locar tots els equips de refrigeració per anar movent l'aire i per que no t'ofeguis de CO2 en la planta -2. Bé, anem avançant.
encara estic flipant que ens estigui respectant el temps. M'està fent un regal d'aniversari per avançat ja el dia d'avui. I ja us dic, disculpeu la qualitat del vídeo d'avui. No s'acostuma a repetir una mala qualitat. Encara que el pròxim vídeo probablement el faci dijous, ja que d'aniversari, probablement el cap de setmana que ve, el anem a celebrar por ahí en sèrio i estaré bastant fora. Així que aprofitarem de fer-lo dijous per no fallar amb el vídeo setmanal. Som-hi, saltem la porteta, va! I just aquí la tenim, la bomba de formigó que comentàvem, que estava atacant aquesta part de l'estructura. Ara torna a apretar, però bueno, ja queda poc tram. També és xulo de veure, la part inferior. Jo ara mateix sé que hi ha llum, però no estic veient del tot bé què estan fent. Però bueno, ja és interessant de veure tota aquesta zona també, com ha anat canviant amb el temps i l'estructura que a poc aniran definint-la, l'estructura de la 0,5. Doncs res, aneu deixant cosetes als comentaris, qualsevol missatge, ja us dic, els hi dono sempre quan puc, quan tinc disponibilitat els llegeixo, entre sol·licituds d'entrevistes i altres coses, feina de veritat, fer contingut, la veritat és que últimament vaig bastant de bòlit, però bueno, sempre que es faci amb ganes, encara ho portem bé. I per aquí sí que és veritat que veiem que la zona inferior ja no està encesa, la veiem apagada. Una llàstima. Aquí la palmera. I fins aquí on tenim la màquina fotent forat i mossegada, ara anirem a veure-la des de la cantonada de Gol Sud. I ja estem a la cantonadeta! Mireu quina mossegada de terreny li han fotut, com han anat rebaixant, pràcticament ja està a la mateixa alçada, que és de la part del pàrquing, i mireu també com al fer aquesta part han allargat la ferralla en previsió de continuar creixent fins al mur que tenim protegint tota la part del carrer de maternitat. Fixeu-vos-hi quina quantitat de metall, És espectacular. Aquesta obra és espectacular. Ens quedarà el millor estadi del món, quines ganes de tenir-lo enllestit, quines ganes de tenir-lo amb tota la seva plenitud. Però va, temps al temps. I fins aquí Camp Nowheres, moltes gràcies com sempre, més avui, que ha sigut un vídeo més fluixet, diria jo, ja que estava plovent, no he pogut recrear-m'hi tant i com he volgut en tots els punts que estaven treballant, però bueno, una setmaneta més que creix l'obra moltíssim i ho estem seguint des d'aquí. La següent setmana és això, probablement sigui vídeo dijous i també doneu-li al like, subscriviu-vos, gràcies per arribar fins aquí, compartiu el contingut, aneu a l'altre vídeo que he penjat avui, que és brutal, de l'anella VIP, de les experiències VIP que tindrà la gent que tingui aquells seients. I poqueta cosa més, mireu que moll estic, no us veureu gaire, però avui ens hem guanyat el like. I si heu arribat a fer aquí, ja sou Camp Nowheres. Vinga, fins la pròxima!